Paraula al senyor Portavella. Moltes gràcies, president de la comissió, regidors i regidores, públic assistent i serveis de la comissió. Bon dia i moltes gràcies per haver-me convidat a assistir en aquesta comissió en què hi ha un debat al voltant del benestar animal. És un tema que sempre m'ha interessat. Les intervencions que he sentit ara en aquesta tanda i en l'anterior les he trobat molt interessants també. I el cert és que jo volia fer una reflexió al voltant de la consideració que han tingut l'espècie humana en relació als altres éssers vius del planeta. En segon lloc faré unes consideracions sobre les condicions de vida dels animals en el circ i en tercer lloc faré una consideració des d'un punt de vista municipalista de què significa tenir un zoològic amb animals instal·lat en el teu municipi. De totes les intervencions que s'han produït, i totes he dit abans que m'han semblat molt interessants, hi ha hagut una, la del Ramon Garcia, que m'ha produït una certa modificació en el pensament del que volia dir, perquè jo també sóc una persona que tradicionalment ha anat al circ. Fa més d'una dècada, abans ho intentava comptar, es belluga entre 11 i 12 anys que no vaig a circs que hi hagin animals i a vegades et sents com malament quan estàs davant d'una activitat artística de primera magnitud que tu agraeixes, però alhora estàs aquí per mostrar una discrepància profunda sobre alguns tipus de circ que són aquells que tenen animals. I per què es produeix aquesta contradicció? Es produeix aquesta contradicció perquè essencialment el que jo defenso és el benestar animal i aquesta valoració de la resta d'éssers vius que hi ha en el planeta en relació a l'espècie humana. Hi ha antecedents de totes les èpoques. Aristòtil ja tenia unes consideracions força allunyades de la majoria de la seva època en relació a com s'havia de tractar els animals, que en aquella època era poc més que objectes animats. Però també podem trobar textos molt interessants al voltant de Sant Agustí, de Montaigne, de Kant, però voldria començar un breu relat a partir de Darwin. Darwin va discutir-se quasi bé tota la seva vida perquè ell deia que els animals no tenien només un seguit de mecanismes que eren automatitzats, sinó que el que defensava és que tenien molts punts en comú amb l'espècie humana. I en aquells moments, a principis del XIX, desmentir que els animals i l'espècie humana tenien molts punts en comú era francament difícil. Però van ser els psicòlegs de les corrents mentalistes del segle XIX els que van ja afirmar que els animals eren intel·ligents. Hi ha múltiples estudis i assajos del segle XIX que demostren la intel·ligència dels éssers vius. Quan dic que hi ha múltiples estudis i assajos, utilitzo el mètode científic, és a dir, no una hipòtesi, hi ha un senyor que agafa i diu una cosa, sinó que allò que aquella persona ha dit, reproduint les mateixes condicions en diferents parts del món, han donat el mateix resultat. Això se li diu mètode científic. Per tant, hi ha repetitivitat de l'assaig que s'ha fet i el resultat ha estat el mateix en diferents parts del món. Però on es produeix el gran canvi? El gran canvi es produeix des de fa 2 o 3 dècades. És el moment en què els etòlegs, els biòlegs, els neurobiòlegs, els antropòlegs de finals del segle XX i de principis del XXI, del que estem vivint, comencem a portar un seguit d'informació que realment fa qüestionar tot tipus de valoracions que s'havien fet amb anterioritat en els animals. I per això s'estableix el que s'anomena una base mamífera i una base de primat. És a dir, una base amb el sentit de dir, escolti'm, no és que no siguem diferents, no és que siguem molt diferents, és que en realitat estem en una situació en la que ens hem de contemplar realment què estem fent amb la resta d'éssers vius en el planeta. La base primat, que és la que em va més bé per explicar, però que també hi ha una base mamífera i també hi ha una base d'espècies vives en el planeta, el que intenta és garantir una continuïtat d'espècie i una convivència social en base a 3 coses, i les 3 són fortes: l'amor, la cooperació i la moral. Dona, vols dir que no et passes de la ratlla?
vols dir que no ho poses un llindar molt alt. Un ésser humà no és només genètica i un ésser viu tampoc. De fet, un ésser viu es defineix en base a tres coses: la capacitat de relació amb l'entorn, la capacitat de nutrició, és a dir, d'alimentar-se, i la capacitat de reproducció. Això és el que diferencia els éssers vius dels virus, que no són considerats éssers vius. Han de complir aquests tres elements. Però fixin-se, el grau de coincidència genètica entre l'ésser humà i el goril·la és del 98:25. I entre el ximpanzé i el ser humà encara més, 98:63. I amb l'orangutan, 96:60. En mamífers està per sobre del 90. I per tant això és un element de reflexió. Un element de reflexió que ha portat això. En aquests moments, als Estats Units es jutja si un mono té els mateixos drets que una persona. Per tant, vostès han de contextualitzar, el que estem debatent aquí en un element, mundial, en el qual hi ha una preocupació i una reflexió sobre si el nostre punt de vista extraordinàriament antropocèntrica, en el que ens hem cregut durant molt d'anys que tot el que hi ha a la biosfera estava a la nostra disposició, en aquests moments es pot continuar vivint així o no. I per tant, hi ha un seguit de persones arreu del món, com aquest advocat, que està batallant perquè deixin anar a un simi que està engrajolat i diu que té els mateixos drets que una persona. Si més no, el que diu és que hi ha uns conceptes que han de ser aplicats jurídicament als animals i que té personalitat jurídica. Per tant, tot això, que té un nombre, d'exemples al·lucinants, comprovadíssims, per exemple, l'altre dia ho llegia en una revista, com el concepte d'altruisme predomina en els ratpenats sud-americans, en el sentit que quan una part de la família no s'alimenta de sang, doncs els altres els hi cedeixen gratuïtament, és a dir, altruisme. No esperen cap benefici d'aquest fet. O, per exemple, tots ho hem vist, quan el mascle alfa d'una colla de goril·les imparteix justícia de manera equànime i no afavoreix en els seus amics, com fem nosaltres. Però potser el concepte més revelador és el de l'empatia, perquè, esclar, l'empatia ja et dona un seguit de condicions de caràcter psicològic que no necessàriament els podem atribuir de facto amb uns animals. L'empatia com a capacitat d'interpretar el pensament de l'altre i avançar en les seves actuacions, és a dir, fer una predicció, rau, i això fa molt poc que l'espècie humana ho sap, en les neurones mirall. Doncs bé, basant-se en el mètode científic, és a dir, després d'haver-ho comprovat en diferents parts del món, amb diferents actors i repetint sempre el mateix assaig, el funcionament de les neurones mirall dels primats és igual en tots ells. És a dir, entre el goril·la, el ximpanzé, l'orangutan i l'espècie humana no hi ha diferència de funcionament de les neurones mirall. Es pot obviar això? Podem fer veure que no és veritat? Clar, què predomina en l'actualitat? En l'actualitat el que predomina és dir que probablement no tenim cap propietat neuronal que sigui només de l'espècie humana, sinó que el que hi ha són diferències de grau. I que en algunes espècies aquestes diferències de grau són molt més grans i en altres són molt més petites. Si hem de buscar a on està el llindar d'allò que considerem encara ara que podria ser una característica específica de l'espècie humana, que ha anat evolucionant amb el pas del temps i que cada vegada ha anat quedant més reculat, es trobaria amb dos elements: la capacitat d'abstracció i la capacitat d'imaginació, que traduït seria ser capaços de donar nous usos que no existeixen a una cosa que ja coneixem
Per exemple, si coneixem el foc com a element d'escalfament, saber que també serveix per cuinar, això seria la capacitat d'abstracció, i la capacitat d'imaginació, que és la capacitat de pensar en allò del qual tu no has tingut cap experiència. Aquí es trobaria el llindar. I en aquest sentit, tot i que fa molts i molts anys que conec a la Carme Maté i que tenim un grau de coincidència del 99,9 periòdic, justament aquest és un element que és fàcil d'extrapolar si existeixen o no existeixen els animals artístics. Que hi ha animals que són capaços de fer expressions estètiques, bueno, no és que no sigui discutible, és que hi ha exposicions. Hi ha exposicions habituals sobre quadres pintats per primats. Ara, el que està en discussió és conscient aquest animal de si és conscient de que està fent una creació com a tal? És aquí on hi ha el punt de discussió. No si té capacitat de fer comportaments estètics, que és innegable, perquè si hi ha exposicions mundials i hi ha subhastes sobre això. Hi ha casos a cabassos. Per tant, home, amb tot aquest entorn, quan tu reflexiones sobre la vida d'un animal i dels usos que nosaltres donem en un animal, és molt important, i m'ha agradat molt la definició que ha fet el Jaume Fatjó, perdó, com ho llegeixo al revés, de la diferència, que no es pot confondre entre domesticar i domar, no es pot confondre, perquè no té res a veure i perquè un té una base justament darwiniana, d'evolució i de selecció natural, i l'altre no. No es pot confondre. I l'altre és quin és els mínims que els hi podem garantir. I llavors és quan jo dic, escolti'm, i què ens preocupa dels animals en el circ? Del circ com a expressió humana ja els hi dic, no em preocupa res. Som éssers lliures capaços de triar què és el que volem fer. I si aquest circ té animals? Doncs mirin, les condicions en vida dels animals en captivitat són molt exigents i molt difícils de complir. I podem començar, per exemple, és molt difícil tenir els animals en condicions adequades quan aquests animals necessiten molt espai. És molt difícil mantenir-los alimentàriament bé, perquè és car i perquè pot qüestionar la viabilitat econòmica dels circs. I els hi poso un exemple. Jo, per possibilitats, diguem, d'obtenir informació, m'he anat al Zoo de Barcelona, que podríem dir que és una institució ni de les pitjors ni de les millors, dels zoològics, diguem, que hi ha en el món, estaria, diguem, a la mitjana, més aviat alta, però en la mitjana, i els he preguntat, escolta'm, què menja un tigre? 4,5 quilos de carn magra, i els hi donen vitamines, mesuri 17,5 grams, mitja cullerada. Què menja un elefant africà? Doncs ja ho tenen aquí, no m'allargaré perquè avui el temps per altres coses. Què menja un ximpanzé? Doncs mirin-ho vostès també, té una dieta molt complexa, un ximpanzé. Molt bé, què costa això? Amb dades reals de despesa del zoo, si vostès miren a partir de la dada donada pel zoo, que és per grup, i després intrapolat a cost diari i després extrapolat a cost anual, doncs miri, un tigre val 4.882 amb 80 euros. Un elefant per individu 10.858 amb 75. Un ximpanzé 465. Un lleó 3.659 amb 60. Un camell 1.095. Una foca 997 amb 91 i un cavall 2.555. Anual a individu. També ho tinc calculat per dia, que ho tenen a sobre, i també ho tinc calculat per grup. Molt bé. I en metres quadrats? Doncs miri, ho tenen a la part de baix. Amb un tigre, 600 metres quadrats, ho veuen a l'esquerra, metres quadrats per animal. És a dir, davant d'una instal·lació com per exemple d'elefants en el que hi ha 3, he dividit per 3, esclar. Amb un elefant africà
doncs 1.000 metres quadrats amb 140 de dormitori ara, però en els canvis que s'estan fent se'n va a 3.332 amb 3, i no sé qui abans ha dit, diu, escolti, vostès no es creguin que els OS estan fent aquí canvis perquè de cop i volta s'han tornat bons. No, és que hi ha una normativa de l'EASA que si no ve i te'ls fot. Perdonin per l'expressió. Per tant, estem parlant de 3.000 metres quadrats per elefant. Estem parlant de 600 metres quadrats per tigre. Estem parlant de 80 metres quadrats i 50 de dormitori pels ximpancers. Estem parlant de 320 per un lleó, 173 per un camell, 96 per una foca, 145 més 35 de dormitori per un cavall. És car això, No és fàcil de poder-ho tenir en un zoològic. Per tant, esclar, hi ha una dificultat evident de poder complir aquestes normes que a vegades no quan he vist abans les preguntes, escolti, i això no ho podríem regular? Si trobem un zoològic que tingui 3.000 metres per elefant, que no. Un circ, perdó. Que no. Sap greu, però que no. I el mateix per un tigre, i el mateix per un cavall, i així progressivament. Clar, és molt difícil mantenir un control sanitari adequat i regulat i permanent. I abans hi havia un veterinari i ara n'hi havia un altre. Clar, és molt difícil també tenir unes bones condicions de maneig, perquè, clar, quan tu desplaces un animal d'un zoològic d'una part a una altra, és que es para el tràfic, i ho dic de debò, es para el tràfic de la ciutat, perquè és enormement complexa. El mateix passaria que és molt difícil la reproducció i també és molt difícil preservar les condicions pròpies de cada espècie per donar-los una vida digna. I també és molt difícil documentar d'on venen alguns animals. I exemples a patades, i ho deixo aquí. Acabo amb 2 minuts. Què passa amb una visió municipal del circ? D'acord, amb un minut. Què passa des d'una visió municipal del circ amb animals? Després, si em pregunten, m'estendré més. Però, esclar, és un problema amb això, no? Perquè urbanísticament necessites un lloc diàfan, però que pugui complir amb què és un nucli zoològic. I això no és un camp de futbol. Això és difícil de trobar en un municipi. I això en els regidors i les regidores ens preocupa, perquè això vol dir inspeccions extraordinàries. Això vol dir seguretat. No conec zoos amb plans de seguretat davant de fugues. Exemple, a l'Escala fa uns anys. Temes sanitaris, dolors, de soroll. Són molts els elements que fan referència en un municipi a l'hora d'instal·lar un zoològic que procedeix, un circ que procedeix d'un altre lloc. I per tant tot això s'ha de tenir en compte. S'ha de tenir en compte la visió, diguem, de l'espècie humana, com considera els éssers vius, quines són les condicions que s'han de complir i quin és el punt de vista també des d'un municipi que no és, diguem, de bufar i fent polles. Al contrari, és que bé que tenim un circ, quina llàstima que dugui animals. Bé, moltes gràcies, senyor Portavella. El temps es limita perquè puguem fer totes les compareixences. Amb aquesta llei és de les lleis en què hem tingut moltíssimes compareixences. Aleshores, els compareixents d'ara està molt bé, però heu accedit amb quasi doblat el temps, menys el senyor Fatjó, que s'ha ajustat més. Aleshores heu doblat el temps i es fa perquè a la 1 n'hi ha unes altres, a les 4 unes altres, i fa una setmana o dues en vam tenir 12 o 13. I per tant, el que és molt important és que tothom entengui que hem de tenir el màxim d'informació, però que ho hem de fer amb uns tempos. Per tant, pensant que a la 1 hauríem d'entrar, o encara que ens passem una mica, però passo la paraula al senyor Portavella. Intentaré contestar 3 coses per no allargar-me molt. La primera és la més conceptual, que és la que jo he intentat transmetre. Jo crec que estem en un moment de la història de la humanitat en el que ens estem replantejant la relació que té l'espècie humana amb el planeta. I això passa en factors, diguem, biòtics, és a dir, vius, i en factors abiòtics. Per exemple, canvi climàtic. I no podem deixar al marge d'això els éssers vius del planeta.
Si no podem tenir un gran discurs sobre com pal·liar el canvi climàtic i com recuperar el gruix de la capa d'ozó i deixar al marge la resta d'éssers vius que hi ha en el planeta. I per tant, a mi em sembla que aquest és l'element on es contextualitza aquesta comissió o qualsevol altra que féssim per un altre motiu en el que estiguéssim parlant d'altres éssers vius que hi ha en el planeta, que per sort en són molts. Segona, la valoració, la pregunta que em feia el diputat Oriol Amorós i que li agraeixo. El 2003 es va aprovar per unanimitat en l'Ajuntament de Barcelona que als circs no hi haguessin animals salvatges, per unanimitat. En el govern hi havia el Partit Socialista, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i Esquerra Republicana de Catalunya. A l'oposició hi havia el Partit Popular, Convergència i Unió. Es va aprovar per unanimitat. Conseqüències de l'aprovació aquesta, tornaré a dir el mateix que he dit abans. Jo cada any com a mínim vaig una vegada al circ i fa més d'una dècada que no vaig en circs que hi hagin animals. Per tant, la valoració cultural, de riquesa cultural, és igual o millor, i per això hi ha més de 160 municipis que han rebutjat tenir circs amb animals i en els quals el circ sempre és benvingut. Però ho he dit abans, és un problema això dels circs amb animals pels municipis. És a dir, no és tan fàcil trobar un espai. Aquí segur que hi ha molts diputats i diputades que són o han estat regidors i regidores i ho saben. Tenir un nucli zoològic, diguem, transitori a la ciutat et fa buscar una sèrie de característiques que són difícils de trobar. Perquè, clar, abans he posat l'exemple del camp de futbol, o és igual, d'una esplanada. Clar, tu no pots dir-li, bueno, escolta, aquí hi ha micaps, no? Vinga, aquí mateix. Esclar, necessites unes condicions, diguem, de subministrament d'aigua, d'evacuació de fluids, d'intentar evitar, diguem, que no hi hagi impacte acústic, qüestions d'olors, sanitaris. I tot això en un ajuntament li representa, bueno, aquell inspector que no tenim destina-la a mirar a veure com ho fa. Per exemple, va haver-hi un cas clamorós amb uns cocodrils. Quan es va aprovar això, sempre passa el mateix, no? Quan es va aprovar aquesta legislació el 2003 a l'Ajuntament de Barcelona, vostès saben que el Fòrum de Barcelona amb un 75% és territori de Sant Adrià del Besòs i un 25% és territori de Barcelona. Llavors va haver-hi un circ que portava animals, que es va instal·lar a la part del 75% de Sant Adrià del Besòs, que encara no havia aprovat, i que arrel d'això ho va aprovar, que no hi podien haver-hi circs sense animals. I va aparèixer amb un cocodril, que va resultar que era una espècie protegida. I clar, es va produir un gran problema. És a dir, no ho menystinguin des del punt de vista municipal el que significa un nucli zoològic itinerant, perquè porta moltes dificultats i sobrecostos. Hi ha una cosa que, i amb aquesta acabaré, quan em diu hi ha un espai suficient a Barcelona, jo em torno a remetre en les condicions, diguem, en les que estan al zoo, que he presentat com una situació intermitja. Llavors la diputada del Partit Popular, i amb això em contesto i acabo, em diu, vostè creu que hi ha benestar en el zoo de Barcelona? Miri, jo crec que els zoos estan en una evolució molt clara, en el qual s'augmenta l'espai, com es pot veure, s'augmenta la consideració. El zoo de Barcelona, el 80% d'aquests 2.200 animals que vostè té aquí formen part d'espècies amb algun grau de protecció, no d'espècies amb risc d'extinció, que això és el màxim grau, però hi ha diferents graus de protecció als animals. Doncs el 80% dels individus que hi ha al zoo formen part d'espècies amb algun grau de protecció perquè no està garantida la seva continuïtat o la seva viabilitat. Què acabarà passant amb els zoos? Els zoos s'acabaran convertint en santuaris i s'incorporarà la intel·ligència virtual en les seves representacions. És més, Barcelona en aquests moments té programat un nou aquari. Ja s'incorpora la visió dels animals amb intel·ligència artificial.
els zoos sempre aniran evolucionant cap aquí. Vostès en el zoo d'aquí 2-3 anys aniran al Dofinari i veuran dofins fets amb intel·ligència artificial en el 22@. La tendència és aquesta. Això vol dir que hem de liquidar tots els animals? Home, esclar que no. Esclar que no. Però aquesta mateixa tendència, que és una tendència mundial, és una tendència que també ha d'arribar en els altres, com ho diria, en les altres activitats que comporten animals. I el temps va cap aquí i anirà cap aquí. Perquè hi ha situacions que ja no podem acceptar com a espècie humana de coses que passaven fa 10, 15 o 20 anys, que deien, bueno, sí, escolta, total no n'hi ha per tant. Ara sí que n'hi ha per tant, perquè en som conscients. I per això passa el que passa, per exemple, als Estats Units. I, esclar, la pregunta, i amb això acabo, li prometo, president, diu, si vostè qüestiona, diguem, la relativitat del benestar animal dels animals que hi ha al zoo, que ho trobo just, si els circs no poden reproduir aquestes dimensions, diguem, en metres quadrats per animal, ni els costos amb alimentació, es pot qüestionar llavors el benestar animal en els circs també? Doncs d'això parlàvem. Molt bé.